i arribem al claustre, recollit de dimensions humanes que ens incita al silenci, a la contemplació i a la reflexió. Si hi ha una sensació que ens transmet aquesta composició arquitectònica, és la lleugeresa. Això es deu als grups de 5 columnes agrupades que substitueixen els tradicionals pilars centrals de les galeries i que donen un aire poc feixuc a la construcció. Cal recórrer aquest espai sentint l'atmosfera de recolliment que hi transcendeix, i no una vegada, sinó un parell. Ens emociona, oi? Quan caminem, escoltem les nostres petjades, però també ressona l'eco del caminar dels monjos al llarg dels segles, i escoltem una cosa tan estranya com és el silenci. Què és el que crida més l'atenció? No hi ha dubte que els 60 capitells de les columnes esdevenen les peces que desprenen el més intens magnetisme. En ells es representen diverses temàtiques i esdevenen una excepcional mostra de l'imaginari medieval. Un suggerent diàleg s'estableix entre totes les composicions, una conversa visual que es perllonga també amb les imatges que han descobert els capitells de l'església. Si voleu descobrir una de les icones del monestir, atureu-vos a la galeria oest, on es troba el plafó que explica aquest claustre. Situats en aquest punt, veureu un conjunt de 5 columnes, en una de les quals hi ha el capitell de la sirena de dues cues. Encisadora i luxuriosa, amb la seva cua bífida, aquesta sirena no li cal cantar per seduir-nos amb la seva inquietant presència. La col·lecció d'imatges és impressionant. Passegeu i trobareu motius vegetals, figures monstruoses que vomiten fulles, escenes de la vida de Crist, un bisbe, músics, dansaires cap per avall o ferotges grius que semblen amenaçar-nos. Passejant pel claustre de Sant Pere de Galligants, s'agermanen Ulisses, l'Apocalipsi i la fugida d'Egipte, la vida quotidiana, els clergues i l'abat, el pessebre, les sirenes i els monstres. No creieu que paga la pena fer una tercera volta per tot aquest univers de prodigis?